No estic d'acord amb això de que no hi hagi alegria en un moment com el d'ahir, no? En el qual, com has dit, se varen aprovar aquestes dues lleis que la societat estava esperant de fa molt de temps. Les lleis per evitar la discriminació de les persones LGTBI i la llei de fosses. Jo crec que ahir va ser un dia de festa i dins del Parlament ho van celebrar. El que passa és que potser no van sortir a ballar la conga perquè no tocava o perquè el moment no dona per això. Però sí que va ser un dia de molta alegria i sobretot de veure les famílies i veure els col·lectius LGTBI com ara Benamics o Memòria de Mallorca o Unitat Cívica per la República. Tota aquesta gent que estava celebrant amb nosaltres ens va fer molt feliços. Va ser un dia de festa, la veritat que sí. Hi ha d'altres qüestions que provoquen tensions i que no ens imaginàvem, com per exemple l'impost a les estades turístiques. Aquí hi ha hagut tensions perquè havia de ser una ecotaxa i el que hem vist és que el govern ens ha proposat una ecocaixa. Uns obvers que aniran repartits per conselleries sense un criteri que ens hagin acabat d'aclarir. No podem entrar en un govern en el que tenim desconfiança i més quan veiem que proposem qüestions que no s'acaben d'aprovar o quan ens amaguen aprovar, per exemple, la Facultat de Medicina sense que hi hagi hagut un debat previ, amb el qual mantenim aquesta desconfiança i això no ens permet entrar en el govern i considerant que és millor per a la ciutadania que ens mantinguem en aquesta posició on podem ser més exigents que no dintre d'un govern que hauríem de defensar. Des de la nostra posició externa, de vigilància externa, estem fent complint en cada moment els diferents punts d'aquest full de ruta de canvi per a les majories socials i de rescat ciutadà, que era realment el que jo crec que la gent que ens va votar, no només a nosaltres, sinó també a les altres forces polítiques, volia d'una vegada per totes en aquestes illes. Considerant que podem pressionar més des de fora del govern perquè se puguin complir aquestes propostes. Si no, hi hauria un repartiment de conselleries en el que nosaltres estaríem encasillats en unes determinades conselleries i considerant que des d'aquesta posició podem influir sobre totes elles. No, nosaltres sempre ens hem posicionat claríssimament per la necessitat de derogar les dues reformes laborals, la del PSOE i la del Partit Popular de 2012, també contra la llei Mordassa i sobretot per el blindatge dels drets socials, dels drets dels treballadors i treballadores. I ara el que veiem aquí és que el que surt endavant és l'acomiadament únic, no el contracte únic de Ciudadanos, sinó l'acomiadament únic i mesures que clarament no se posen al costat ni defensen els interessos de les majories socials, sinó una altra vegada els interessos de FEDEA, els interessos de l'IBEX 35, els interessos de FAES. Esa gente que votó al Partido Socialista lo que está esperando del PSOE y de Sánchez es que se entienda con quienes pueden garantizar un gobierno de cambio para las mayorías sociales y no que se entienda con la marca blanca del PP, con la versión corregida y aumentada del PP. Y como bien se ha recordado, eso lo dijo el PSOE, no lo dijimos nosotros. Nosotros no podremos compartir un programa económico que probablemente el Partido Popular pugui aceptar. Tendremos que ver si Armengol es sincera con Sánchez y si le dice claramente que Ciudadanos aquí plantea cuestiones como el TIL, plantea la existencia de una lengua ficticia como es el balear, plantea la idea de que los inmigrantes no tengan acceso a una sanidad pública. Es decir, todas estas medidas de Ciudadanos las tendrá que explicar, yo creo, que Armengol a Sánchez. Y nos decían que habían votado con confianza al Partido Socialista y que no lo tornarían a hacer. Per aquest acord amb Ciutadans, que el que fa és mantenir la reforma laboral i la precarietat laboral, abaratant els acomiadaments. Per tant, és que econòmicament i de cara als treballadors i a la protecció laboral dels treballadors és un mal acord de govern i que, evidentment, ja ho hem dit, nosaltres no ho acceptem i no podem esperar de nosaltres ni un vot a favor ni l'abstenció. Perquè el que no se pot consentir és que cada vegada quan passem per allà per plaça Espanya ens trobem amb 50 persones fent una cua demanant per menjar. Mentre això no es solucioni, jo crec que no hauríem de tirar endavant projectes que posen en risc que aquesta gent pugui tenir cobertes les seves necessitats. En aquests moments no crec que sigui prioritari ni sigui una demanda o una necessitat que tingui la societat de tenir una facultat de medicina. Hi ha altres necessitats més importants. Que tothom vol tenir una facultat de medicina en el seu poble, en la seva ciutat? Segurament sí, però això no vol dir que la puguem tenir. Hem de mirar què és el que ens costa aquesta facultat
i el dèficit que té la universitat en aquests moments. Nosaltres hem calculat que en els 6 anys en el que s'hauria de completar tots els estudis de tots els cursos de grau de Medicina podrien ser fins a 21 o 25 milions d'euros. I això en un període de mancances econòmiques com el que hi ha ara mateix, considerem que és una despesa que hauria d'anar a cobrir altres necessitats. Jo crec que he de veure les coses d'un punt de vista molt més global. La sanitat, i nosaltres ho duim en el nostre programa, té com a prioritat de dur un programa que té d'estar blindat a nivell d'estat. No poden tenir plans sanitaris cada 4 anys, ni plans educatius, perquè si no, anant donant toms. Llavors nosaltres plantejàvem que a nivell d'estat hi hagués uns plans ben organitzats de sanitat i educació que estiguessin blindats i aquests que es fossin a llarg plaç, perquè molt de plans de salut o plans educatius necessiten 4, 8, 12 o 20 anys per dur-se endavant. El 2020 se calcula que hi haurà 30.000 metges aturats amb accés que sortiran de les universitats. Bé, el 2025 no podem absorbir tot aquest que estem fabricant metges per enviar a Europa, per enviar a altres països, perquè nosaltres no els podem especialitzar tots aquí. Considerant que és una despesa que no és urgent ni necessària ara mateix, sobretot quan se vol implantar una nova facultat, que serà la més cara de totes les que hi ha, mentre que a SUIP té un dèficit del 20%. És a dir, hi ha un 20% de les necessitats de la universitat que no s'estan cobrint. Hi ha coses molt més necessàries per a la gent. Baixar les taxes, tenir més beques, que la gent pugui estudiar, més accés universitari. Però no, nosaltres decidim invertir-ho tot en això. Nosaltres no estem d'acord.